Bon dia a tothom. En aquestes 18enes ja jornades anuals que organitzem conjuntament la Institució Catalana d'Història Natural, la Societat Catalana de Biologia i el CREAF, i que aquest any la podríem anomenar la jornada de la represa, un cop passat el tràngol del Covid i, malgrat les inclemències del temps, seguim tots aquí i això ens fa especialment feliços de poder compartir aquesta jornada presencialment amb tots vosaltres. Són 18 jornades ja, com dèiem, des d'aquella primera jornada que es va organitzar, si mal no recordo, aquella primera a la Universitat, a la Facultat de Ciències de la Universitat Autònoma de Barcelona, i després vam continuar amb jornades aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Són jornades en les que hem intentat recollir temes molt diversos dels nostres àmbits comuns de treball, però també explorant les fronteres d'aquests àmbits de treball, intentant recollir temes d'una certa actualitat, d'un cert neguit social i, a més, amb una voluntat de crear xarxa, és a dir, que aquestes jornades siguin un lloc en què hi compartim la feina que fem des del CREAF, però també que recollim les aportacions de molts altres que treballen en tots aquests temes. Senzillament us dono la benvinguda i ara cediré la paraula per ordre alfabètic, si voleu, a les meves acompanyants i, per tant, passo la paraula a la Jordina Belmonte, la presidenta de la Institució Catalana d'Història Natural. Presidenta, endavant. Moltes gràcies, Joan. Benvingut a tots. És un moment. Benvinguts a tots, moltes gràcies. Espero que tots aprendrem molt sobre salut i que a partir d'avui segurament podrem canviar alguna cosa o veure'n alguna cosa de diferent. Jo no vull ocupar temps perquè el que tinc és moltes ganes de sentir totes aquestes ponències que s'han preparat i és el realment important el dia d'avui. A part sí, molt feliç que estiguem físicament tots aquí presents, encara que una mica emmordassats. Gràcies a tots els que heu acceptat parlar, gràcies a tots els que heu vingut i endavant. Montse? La vicepresidenta Montserrat Sala, la vicepresidenta de la Societat Catalana de Biologia, té la paraula. Hola, bon dia a tots. Us vull donar la benvinguda en nom de la Societat Catalana de Biologia, una societat molt antiga, filial de l'Institut d'Estudis Catalans. Va ser fundada el 1912 i va tenir la Creu de Sant Jordi el 2012. És una societat en la que és la societat científica més gran de tota Catalunya, perquè té més de 1.600 socis actualment, dels que més del 80% es troben fent recerca activa a Catalunya, treballant en centres de recerca, en universitats, etc. Nosaltres estructurem els actes, les activitats, dintre de 19 seccions temàtiques. La més propera a la vostra temàtica és la secció d'Ecologia, que coordina precisament en Josep Maria Espelta, del CREAF, i també organitzem actes arreu de Catalunya a través de les seccions territorials que darrerament hem augmentat molt, s'ha expandit molt la societat. Relacionada amb el tema, us voldria només esmentar, darrerament hem incorporat Catalunya Sud, Andorra, València, Girona, però relacionat amb el tema, precisament les coordinadores de la secció de Balears són l'Anna Travesset i la Núria Marvà, que potser coneixeu alguns. Doncs, bàsicament, era això el que volia dir. Sapigueu que la societat és molt bottom-up. Si voleu que tinguem una major presència en ecologia, doncs podeu transmetre les vostres sol·licituds d'activitats a través del coordinador de la secció i, si no sou socis encara, doncs us animo a fer-vos-en. I ja a nivell més personal voldria agrair-vos i felicitar-vos per la tria de la temàtica d'aquest any. És de la salut dels ecosistemes a la salut humana. Em sembla un tema
bàsic i fonamental, i estic convençuda totalment de la seva importància, i ho dic des de la meva vessant marina. Estic convençuda que la pèrdua de biodiversitat, d'hàbitats per la sobrepesca, pel turisme massiu, els contaminants, els microplàstics, etc., tot això afecta la salut dels ecosistemes i també la salut dels oceans i també la salut humana. I per això estic encantada d'haver vingut aquí i compartir aquesta jornada amb vosaltres i espero que la gaudim tots. Gràcies. Molt bé. Doncs claurem una mica aquesta primera part, senzillament destacant que l'objectiu de la jornada és contrastar punts de vista diferents, des de perspectives diferents sobre el paper dels ecosistemes en la salut humana a través de contribucions específiques i a través d'una taula rodona que farem a la tarda. I tot això ho emmarquem en una voluntat d'avançar cap a una perspectiva més global de la nostra salut com a planeta, però també com a societat. Ja ho teniu posat. I alhora també és un moment per aixecar la mirada i per fer un petit pensament en aquests moments, en el dia d'avui, 25 de novembre, que és el Dia Internacional per la lluita contra la violència de gènere, i que en aquest dia d'avui, precisament amb aquesta necessitat de construir una salut global, doncs voldríem tenir un petit pensament per tots aquells, i especialment aquelles que pateixen o han patit aquesta violència de gènere, i alhora reforçar la nostra convicció que hem de canviar les nostres actituds, la nostra tolerància enfront d'aquest problema per avançar cap a una societat suficientment justa, igualitària i també des de tots els àmbits, especialment també en l'àmbit de la recerca, que és el que a nosaltres ens ocupa. I amb aquest petit pensament comencem amb la xerrada d'avui, amb les sessions d'avui, perdó, i el primer ponent que intervindrà és en Jordi Serra Cobo, que és professor de l'IRBIO i de la Universitat de Barcelona, un vell conegut que ens ha acompanyat en moltes altres sessions i que ens explicarà la relació que hi ha entre la salut dels ecosistemes i la salut humana. Jo ja li cedeixo la paraula i potser podríem baixar a baix per fer la presentació. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies per haver-me convidat en aquesta jornada. La veritat és que és una satisfacció ser aquí amb vosaltres. Bé, jo us parlaré realment de salut humana i salut animal. Una de les coses que sovint oblidem és que formem part nosaltres també de la biosfera, que som una espècie més i que la nostra salut també està lligada a la salut dels altres organismes. En aquest sentit, també, abans una miqueta de començar, també m'agradaria posar de relleu que sovint parlem de salut i dels animals com aquells que poden transmetre'ns malalties. I és cert. Però també és cert que això és biactiu, que nosaltres també podem transmetre malalties a les espècies animals. Per tant, és un fenomen, és una qüestió d'interaccions i de pensar que realment estem formant com una peça més dins d'aquesta biodiversitat que hi ha en el nostre planeta. D'entrada, en l'exposició que us he preparat, aniré fent una sèrie de conceptes previs per situar-nos
i després desenvolupar amb més profunditat el tema. Una de les coses que hem anat veient els darrers anys és que la majoria de malalties infeccioses, sobretot les emergents, provenen del món animal. I en tenim molts exemples. En tenim exemples, a part del coronavirus, en tenim exemples també del Zika, de l'hepatitis E, de les influences, les grips, també tenim el chikungunya, l'ebola. Tots aquests virus han anat circulant en aquest inici de segle XXI, i són d'origen animal, però n'hi ha de molts d'altres, també. Aquí només us he posat alguns exemples. Quina és la circulació? Ho he fet molt esquemàtic, i com tots els esquemes, clar, a vegades et deixes moltes coses, però és simplement intuïtiu per veure la importància i la circulació d'aquests patògens en la biosfera. Tenim els reservoris de virus zoonòtics en els animals, i això tant pot passar directament a la població humana com en els animals de companyia, com també en els animals de granges. Però, com us he dit, també des de la nostra espècie podem transmetre malalties en les espècies animals. Un clar exemple són els amfibis. Un altre exemple podrien ser també els senglars. Els senglars que remenen els contenidors de deixalles i s'infecten amb malalties pròpies de la nostra espècie. També com a previ, com a situar, estem parlant de virus, sobretot, jo treballo sobretot amb virus. Aleshores, els virus, què són els virus? Els virus són entitats biològiques, però són les entitats biològiques més abundants en el nostre planeta. I són a tot arreu. I alguns s'han arriscat a fer algunes estimacions. Aquestes dades són algunes estimacions que, si bé poden ser discutibles, sí que ens aporta una miqueta d'idea de la concentració i de la quantitat de virus que hi ha en el nostre planeta. Teniu algunes dades, per exemple, el nombre de partícules de virus a l'aire, allò és centímetre cúbic, no és metre cúbic. Per centímetre cúbic tenim també a l'aigua, en fi, tenim també la quantitat de carboni que emmagatzemen els virus, i com podeu veure, les xifres són astronòmiques. Per tant, els virus són molt abundants i ho han estat sempre molt abundants en les nostres societats. Per tant, no és un fenomen nou. També per situar i situar-nos a dia d'avui, cal tenir en compte 3 grans transicions a la història de la humanitat. La primera transició, transicions a nivell epidemiològic. La primera transició la tenim a nivell de quan els nostres avantpassats van començar a domesticar animals, van començar a estar en contacte amb animals i amb animals ja d'una forma permanent i, a més, es van agrupar formant poblacions relativament grans. No n'hi ha prou estar en contacte perquè es produeixi una epidèmia, no n'hi ha prou, com després explicaré, però no n'hi ha prou amb que hi hagi contacte amb els animals. No n'hi ha prou. Hi ha d'haver-hi també fenòmens d'amplificació. S'han d'infectar moltes persones. Per tant, l'agrupació de les persones, dels individus en poblats relativament grans, això facilita l'aparició d'epidèmies. La segona transició va ser realment quan va començar els intercanvis comercials entre civilitzacions, les grans civilitzacions d'Àsia i d'Europa. Dues poblacions
que no havien estat en contacte o molt poc en contacte abans i que comencen una col·laboració tant a nivell de mercaderies com també de conflictes armats. La tercera transició ja ens remuntem a la descoberta i colonització del continent americà. En el continent americà doncs, arriba una sèrie de pobladors, una sèrie de gent que tenia una història epidemiològica diferent que la que hi havia en el continent americà. Es posen en contacte patògens que abans no hi havien estat en aquesta regió americana i això provoca unes grans epidèmies, sobretot en el continent americà. I ara comencem la quarta transició. Aquesta quarta transició que és fonamentalment deguda a la globalització, a l'augment de població i a la gran mobilitat que hi ha en el nostre planeta. Perquè tingueu una idea, això ja és el que us deia, de la colonització d'aquesta tercera transició, fixeu-vos, dels aproximadament 3.700.000 persones que hi vivien a les Antilles, en van quedar aproximadament unes 15.600. Això dona idea de la catàstrofe sanitària que es va produir durant aquests anys de la colonització. Afortunadament, això no ens ha d'espantar així, afortunadament no estem en aquesta època, tenim molta més tecnologia i, per tant, la ciència i la recerca ens permet abordar aquestes epidèmies amb moltes més eines. Una altra pinzellada també són els ratpenats i els coronavirus. I he posat els ratpenats i els coronavirus perquè realment l'epidèmia actual de Covid-19 s'ha relacionat amb els quiròpters, amb els ratpenats. S'ha estimat que aproximadament 3.200 coronavirus, jo crec que és curt això, circulen en les poblacions de ratpenats del món. Jo crec que és curt perquè amb els estudis que estic fent ja des de fa 12 anys sobre coronavirus i sobretot amb coronavirus de ratpenats n'hem trobat moltíssims. Per tant, si en unes zones molt concretes, vull dir, de Catalunya, Balears, Nord d'Àfrica, etc., ja en trobem moltíssims, imagineu-vos a nivell planetari. Per tant, el que és segur és que els ratpenats tenen un paper important en l'evolució dels coronavirus. L'evolució, ahir discutia amb un company meu, investigador de fora d'aquí, que trobàvem la taxa de mutació dels coronavirus en els ratpenats. És relativament elevada. Això vol dir que hi ha una evolució relativament ràpida. Aleshores, si tot això és així, la pregunta és, a veure, els coronavirus, sobretot el que són els alfa i els beta coronavirus, són virus fonamentalment de ratpenats. Però no des d'ara, sinó des de fa molts anys i probablement de fa centenars o més anys. La pregunta és, des de principis del segle XXI hem tingut el SARS, hem tingut el MERS, hem tingut també altres coronavirus que han infectat els porcs, que, a més, aquest any hi ha hagut epidèmies molt fortes també a l'Índia, hem tingut la Covid-19. La pregunta és, si sempre han tingut els ratpenats, o sempre, o durant molts anys, coronavirus, per què ara es produeixen aquestes epidèmies? La resposta és fàcil. Nosaltres normalment solem culpar els altres. Som una espècie que som divertida perquè sempre la culpa la té l'altre. Alguna cosa hem canviat. Han canviat els ratpenats? No. Per tant, els que hem canviat hem estat nosaltres. Els que hem canviat a nivell social, a nivell de la nostra societat, com ha anat evolucionant aquestes últimes dècades,
ha anat canviant. Per tant, alguna cosa realment d'aquests canvis han conduït a que sigui més propici l'aparició de malalties emergents i concretament de coronavirus. Aquí us he posat les espècies amb la similitud de la cadena, o sigui, de l'ARN víric respecte a la Covid-19. L'últim ha estat el del Rhinolophus malaius amb un 96,8, que va sortir publicat, són companys meus de l'Institut Pasteur que ho han fet, per tant ho conec directament, que han publicat que podia ser compatible aquest virus trobat en aquesta espècie de ratpenat amb les cèl·lules humanes, amb el receptor de les cèl·lules humanes, o sigui, l'AC2. De totes formes, faltava encara, tot i que era compatible, faltava encara una certa proteïna i unes certes característiques per ser infecciós i causar la infecció en la cèl·lula humana. Això vol dir que el coronavirus, la Covid-19, ve dels ratpenats? Home, originàriament sí. Però la transmissió directa de coronavirus de ratpenats a l'espècie humana mai s'ha verificat. És impossible? No. És molt difícil? Sí. Jo mateix hauria de tenir, després de 12 anys de ficar-me a coves i manipular guano, hauria d'estar ja infectat per totes bandes, perquè no només he treballat aquí, sinó en zones tropicals. Per tant, hi ha d'haver-hi algun altre factor. I per això pensem que hi ha d'haver-hi segurament una espècie intermediària que estigui molt relacionada amb els ratpenats, o sigui, que convisqui o mengi ratpenats d'una forma assídua, i després que estigui molt propera a la nostra espècie, que tingui un contacte molt directe amb la nostra espècie. Aquí teniu un mapa amb un estudi que vam fer sobre coronavirus i teniu que a Catalunya hem trobat el 82% de les localitats estudiades amb coronavirus, amb ratpenats. Sobretot són alfa-coronavirus. Els alfa-coronavirus no produeixen malalties tan greus com el MERS, com el SARS, i està més relacionat amb malalties de tipus encostipat. Aquests coronavirus trobats no són zoonòtics, almenys de moment, però sí que indica la gran quantitat de coronavirus que poden tenir les rates pinyades. Aquí també és un altre article que hem publicat aquest any que mostra precisament la distribució de les espècies de ratpenats que s'han trobat amb coronavirus propers al SARS, o sigui, de la família del SARS. I a la dreta teniu la distribució de les espècies de ratpenats també que s'han trobat de la família del MERS. Aleshores, veieu el mapa i veieu que a la Mediterrània n'hi ha moltes d'aquestes espècies. I també al nord d'Àfrica, amb SARS. I si mirem el MERS, encara és més exhaustiva la repartició. La pregunta que un es planteja veient aquest mapa és dir, escolta, i per què es produeix al sud-est asiàtic? Per què els coronavirus, el SARS-1 i el SARS-2, sorgeixen a partir del sud-est asiàtic? La resposta és també clara. Al sud-est asiàtic hi circulen una gran quantitat de virus. La diversitat de virus és molt gran, però a més, és una de les regions amb més transformacions ambientals de les últimes dècades, com després us aniré mostrant. També es va parlar del pangolí, i el pobre pangolí tenia també les culpes de tot. Amb un estudi, una publicació que vam fer, vam analitzar les seqüències genètiques dels pangolins, juntament amb les seqüències de Covid, les seqüències de ratpenats, i el que ens mostra és que l'evolució dels coronavirus aïllats en els pangolins
és paral·lela a la Covid. Dit d'una altra manera, tenen un ancestre comú a partir del qual ha evolucionat per un costat la Covid i per l'altre els virus de pangolí. Per tant, el pangolí no pot ser l'espècie intermediària. Quines són les causes que originen les epidèmies? I ara ja entrem a parlar realment de més de qüestió de medi ambient i fauna i malalties humanes. Anem a veure la compatibilitat que hi ha d'haver-hi entre els virus que ens infecten i les nostres cèl·lules no és suficient perquè es produeixi una epidèmia i encara menys una pandèmia. De salts d'espècie n'hi ha cada any, però cada any no tenim epidèmies. Per tant, si ens hi fixem, ens donem compte que realment perquè hi produeixi una epidèmia hi ha tota una sèrie de factors socials de l'entorn humà que són fonamentals perquè es produeixin aquestes epidèmies. Aquí és un altre article que vam publicar també, ara recentment, en el qual escenifiquem una miqueta des de l'origen de l'epidèmia fins ja quan l'epidèmia ja està en fase d'expansió. El primer que veiem és que en el medi natural hi circulen patògens. Aquests patògens és difícil de saber quins seran zoonòtics. És molt difícil. Per altra banda, aquests patògens també poden transmetre's a partir de granges, a partir de menjars, d'alimentació, i a partir també del que en podríem dir medicina tradicional. Aquí sí que podem controlar. Hi ha una tasca molt important a fer aquí, molt. També en certa mesura aquí al nostre país, però sobretot en aquests països emergents. Aquí és on podem controlar una miqueta. D'aquí ja ve el salt cap a la nostra espècie. El salt a la nostra espècie normalment no ens en donem compte. I no ens en donem compte fins que la cosa ja està molt propagada. És aquí on hem de fer mesures de prevenció, on hem d'aplicar mesures de prevenció. Ja sé que normalment ens costa de fer la prevenció, perquè això d'invertir en prevenció és una cosa que no es veu, perquè si no passa res, dius, home, mira, hem gastat i no ha passat res. És que probablement no ha passat perquè hem invertit en prevenció. Després es produeix ja l'amplificació. Hi ha d'haver-hi una amplificació perquè es produeixi, o sigui, després del salt d'espècie, hi ha d'haver-hi una amplificació. I finalment hi ha d'haver-hi una dispersió geogràfica d'aquesta infecció, d'aquesta malaltia. Parlem del salt d'espècie. A veure, el salt d'espècie, considerem el salt d'espècie quan aquell patogen s'adapta a infectar-nos com a espècie humana. Tenim per un costat que els ecosistemes estan canviant a un ritme sense precedents. Quan fins ara el que normalment pensàvem amb els canvis ambientals i ens hi fixàvem és amb la pèrdua de biodiversitat. I sí, és important la pèrdua de biodiversitat, evidentment, però hi ha moltes coses que no es veuen fruit d'aquesta pèrdua de biodiversitat i que a més costen d'interpretar perquè estan desfasades en el temps. És a dir, apareixen després, al cap, potser de fins i tot anys. Parlo primer de tot dels boscos. Els boscos, com podeu veure, són importantíssims. Són aproximadament l'hàbitat del 80% de les espècies amfibis, el 75% de les d'aus, el 68% dels mamífers. Al voltant del 60% de totes les plantes vasculars viuen en boscos tropicals.
Són 4 dades per simplement posar de relleu la importància dels boscos. No és un bosc tropical, però he pensat que seria més adient posar un bosc de casa nostra a prop del Parc Nacional d'Aigüestortes. Què és el que està succeint a nivell planetari des d'aquestes últimes dècades? S'està produint un fenomen de desforestació. No és que tallin 4 arbres, és que en tallen molts. I tenim que el sud-est asiàtic, on ara estan emergint tants problemes sanitaris que s'exporten a tot el món, s'ha perdut el 30% de la massa forestal en sols 40 anys. Al Camerun es perden aproximadament de 800 a 1.000 quilòmetres quadrats cada any. A Sri Lanka es va perdre el 18% de la cobertura forestal entre 1990 i 2005. L'Amazones s'ha reduït un 20% la seva massa forestal. S'han perdut 2 milions de quilòmetres quadrats. I, per tant, tenim la dada global que els 420 milions d'hectàrees de bosc s'han perdut al món. Això ens dona ja una miqueta la dimensió del que estem parlant. Jo us porto un exemple que he viscut en primera persona i que crec que pot ajudar a entendre aquest problema i les seves conseqüències. Treballem en una zona molt maca del Perú, a la regió de Yurimaguas. És on prenem mostres per després analitzar, mostres de tot tipus, per analitzar possibles patògens. Tenim molt contacte també amb la població humana i amb els problemes sanitaris de salut que tenen. Després, doncs, ve la feina aquí d'analitzar, una feina molt llarga d'analitzar i després no només d'analitzar, sinó també d'interpretar a nivell informàtic. Aquí teniu a dalt, simplement a nivell d'anècdota, una vaca mossegada per un vampir. I què és el que s'està produint en aquestes zones? A veure, què és la conseqüència de la desforestació? Normalment es parla de la pèrdua de biodiversitat, evident. Però a part de la pèrdua de biodiversitat, el que estem alterant és tota una sèrie de sistemes naturals que han estat en equilibri durant molts anys. Per altra banda, l'alteració, concretament en aquest cas, això són fotos de la zona on treballem, el que produeix és que, com que la capa freàtica és molt superficial, l'aigua ja no és drenada pels arbres i per la vegetació, i queda en superfície. Això, que diríem bé, és una zona més pantanosa, que abans no ho era, té unes conseqüències molt fortes a nivell de salut humana. I és que amb l'aigua, amb els tolls d'aigua, amb les zones realment d'aiguamolls, arriben els mosquits. I comença a augmentar la població de mosquits. A l'augmentar la població de mosquits, també augmenta la propagació de malalties vectorials, que en diem vectorials, o sigui, transmesa per aquests mosquits. Ara, no només això, sinó que, a més, amb la introducció de bestiar, el que succeeix és que augmenta també la població de vampirs. S'alimenten, tenen més aliments, s'alimenten del bestiar. I amb això augmenta també la transmissió de malalties, ja sigui en les persones que dormen sense cap protecció o en el bestiar mateix. Què és el que també succeeix quan deforestem una àrea d'aquestes tropicals? Les espècies no desapareixen. Les espècies, això és una transformació molt ràpida i les espècies, algunes se'n van, altres poden morir, però altres es queden. I on troben refugi? A les construccions humanes. Ja sigui a les pròpies cases, ja sigui en els, veieu quin tipus de cases, ja sigui a les granges. I això produeix que entrin en contacte espècies, jo he posat ratpenats però n'hi ha d'altres, espècies que abans no estaven en contacte amb l'espècie humana, ara sí que ho estan. Amb la qual cosa estem augmentant la probabilitat de salt d'espècie.
Tenim un exemple molt interessant, que és amb el nipavirus. Ja és un exemple una miqueta més antic, i que va succeir fa uns quants anys que, fruit també al sud-est asiàtic, fruit de la tala i guanyar terreny al bosc tropical, es van instaurar granges de porcs, arbres fruiters, i durant una època va començar a morir-se els porcs d'una malaltia que no sabien què era. A continuació es van posar malalts també els cuidadors dels porcs. Es va veure que era un virus, que n'hi van dir Nipah, i mirant, van veure que eren de les guineus voladores, aquí teniu, de les guineus voladores que eren els portadors d'aquests virus. Què havia succeït? Doncs que les guineus voladores, que vivien en aquella zona, entraven ara a les granges a descansar o a dormir i posaven en contacte els porcs amb els seus excrements, les seves orines, i d'aquesta manera infectaven els porcs. Un altre virus que és interessant d'estudiar són els antivirus i que té molta relació amb la qüestió ambiental. Els antivirus són virus realment zoonòtics i us explico una anècdota, un cas que es va produir al parc de Yosemite. Normalment el cicle és el següent. Hi ha un període sec a la regió americana, després arriba el fenomen del Niño, amb moltes pluges, comença a créixer la vegetació, hi ha més disponibilitat d'aliment pels rosegadors i aquests rosegadors augmenten la seva població. Hi ha una explosió demogràfica d'aquestes espècies de ratolins petits, de ratolins. I, per tant, aquests ratolins entren a les cases i tenen més contacte amb la nostra espècie. I d'aquesta forma augmenten la probabilitat de transmissió d'aquests antivirus, que són els rosegadors aquests, són portadors d'aquesta malaltia. Això va passar en el Parc Nacional de Yosemite, a les cabanes on van els turistes, es va produir un fenomen d'aquests el 2012 i hi van haver-hi uns quants casos d'antivirus i alguna mort, per desgràcia, degut a aquest virus. Altres coses que faciliten, i aniré una miqueta ràpid, per si no tindrem temps, altres coses que faciliten el salt d'espècie. Escolteu, els mercats. Aquí tenim un mercat de la regió amazònica, on podeu veure a la part inferior hi ha un tros de mono, allà hi ha un armadillo, no hi ha cap tipus de control sanitari. Per tant, és molt fàcil que hi hagi aquest salt d'espècie. Per altra banda, tenim la construcció de carreteres. Què és el que produeix la construcció de carreteres a les zones aquestes tropicals? Doncs un desplaçament molt més ràpid entre els grans nuclis urbans i les zones de caça allà on estàs més exposat a tenir contacte amb patògens, d'aquest tipus de patògens emergents. Per altra banda, hi ha un altre factor també, i és la pobresa. Això ho veiem a l'Àfrica. La pobresa empeny les persones a anar-se'n i a entrar-se en llocs que no estan adaptats, que no estan adaptades aquestes persones. I les exposa realment a tenir contacte amb patògens que fins ara no havien tingut contacte amb la nostra espècie. Això també succeeix no només per la pobresa, sinó també per conflictes armats. Repeteixo, Àfrica és un molt bon exemple de tot plegat. El comerç il·legal és un altre dels problemes que tenim. El sud-est asiàtic és molt complicat d'erradicar perquè obeeix a creences ancestrals. Tu pots prohibir que no es venguin pangolins al mercat perquè és una espècie protegida, però en el mercat negre hi seran. Per què? Perquè els pangolins
Segons la tradició, sobretot xinesa, el que fa és que són importants de cara a tancar contractes, de tancar acords comercials importants, perquè després d'un acord s'ofereix com a deferència menjar un pangolí. Això és complicat d'anar-ho canviant. També és complicat canviar que el sud-est asiàtic valoren que els animals en els mercats han de ser vius, perquè si no perden propietat. Tot això ho dificulta. I ja no parlem de qüestions de medicina tradicional. Hem parlat de la sal d'espècie i dels factors aquests que afavoreixen el sal d'espècie. També a casa nostra hem de tenir en compte que la circulació de virus, de microorganismes, a la fauna salvatge és una cosa habitual. Si nosaltres alterem poblacions, i això ho he verificat aquí mateix a casa nostra, si nosaltres alterem poblacions, estem alterant aquesta dinàmica d'aquests microorganismes. Estem canviant, amb la qual cosa poden passar dues coses. O bé que disminueixi, si aquest microorganisme és zoonòtic, que disminueixi el risc de transmissió o bé que l'augmenti. Els dos casos són probables i, per tant, això ho hem de tenir en compte. La pèrdua de biodiversitat també a casa nostra té alteracions, i té alteracions en aquest sentit, en canviar les dinàmiques dels microorganismes. Després del salt d'espècie tenim l'amplificació. Què és el que estem tendint a nivell social, a nivell de la nostra societat, a nivell global? Cada vegada agrupar-nos més en grans metròpolis. Què és el que representa això? Representa que si hi ha una epidèmia, les grans metròpolis són les més exposades, com per exemple Wuhan. Wuhan és un centre, una metròpoli amb molts milions d'habitants i que, a més, en el moment en què es va produir, hi havia festes tradicionals que va augmentar moltíssim la població i la mobilitat. Penseu que a Wuhan, només a Wuhan, és un centre estudiantil de primer ordre en el qual hi ha 1.200.000 alumnes. Què és el que estem fent? Doncs agrupant. I això fa que si algunes persones o alguns infectats arriben en aquests nuclis, el que fa és que l'augment, l'amplificació sigui molt més important. Però després hi ha la mobilitat. I aquí teniu la mobilitat, només a tall d'exemple, els vols d'un dia, el 2019, aproximadament 225.000 vols. Com podem impedir que no es propaguin els patògens d'un costat a l'altre del planeta? I aquí no hi ha tota la qüestió de mercaderies, que també propaguen, poden propagar espècies invasores, com ara ja el mosquit tigre ja ha passat quasi a la història perquè fa anys, però tenim la papallona del boix i tenim moltes altres espècies. A tall d'exemple, us porto un article recent que hem publicat a Canàries. A Canàries, el que vam trobar, vam estudiar coronavirus a Canàries amb ratolins i vam trobar el morim coronavirus, que de moment no és zoonòtic, però que afecta a la fauna, que pot afectar la fauna, per tant, vull dir, té repercussions a nivell de tipus ambiental. I què és el que vam trobar? Doncs el que vam trobar, sí, vam també prospectar la palma, però les poblacions actualment ja estan una miqueta, en fi, rostidetes, però vam prospectar aquestes illes i què és el que vam trobar? Vam trobar que l'origen d'aquest coronavirus era recent i que provenia d'Europa. O sigui, ens havia arribat a Canàries aquest segle XXI i, a més, d'origen europeu.
Què és el que ens mostra això? Ens mostra que, evidentment, per arribar, van arribar amb ratolins. Això ens mostra que amb l'arribada d'espècies no autòctones, perquè el ratolí no és autòcton de Canàries, nosaltres el primer que veiem és que aquesta espècie ha arribat, escolta, és invasora, però és que a part d'això pot ser, no sempre, però pot ser que ens arribi també patògens, pot ser que ens arribin microorganismes que ens originin problemes, però desfasat en el temps. Per tant, per això ha estat durant molt temps difícil d'associar la causa i la conseqüència després. Un altre estudi que vam fer a Mallorca. En aquest cas vam trobar tick-borne encefalitis. Tick-borne encefalitis a Mallorca no és propi de Mallorca ni de la nostra latitud. Com havia arribat aquí? Doncs probablement amb paparres que d'altres cavalls del mateix estable que havien viatjat a Centre Europa. Per tant, aquí veiem que el moviment, i en aquest cas de cavalls, que teòricament està molt controlat, i ho està, però clar, evitar que vingui una paparra és difícil. El moviment de cavalls probablement va facilitar aquesta arribada i la transmissió a cavalls que no s'havien mogut de Mallorca. Tenim, per acabar, dius que hi ha 3 regions tropicals, o sigui, 3 regions en el món, que en podríem dir hot spot, o sigui, punts calents, on hi ha molta biodiversitat i també molta diversitat de patògens. Un és l'Àfrica tropical i subtropical, l'altre és el sud-est asiàtic i l'altre és Amèrica Central i l'Amazones. Per què venen del sud-est asiàtic? Perquè està molt més connectada, perquè l'Amazones no està connectat amb la resta del món. Potser m'ho salto una miqueta, perquè si no, no tindrem temps, oi? Era un resum que vaig fer abans de la pandèmia de 3 factors claus que són 3 grans reptes que haurem d'abordar durant aquest segle XXI. Les epidèmies, l'augment de població i el canvi climàtic. Són 3 reptes majúsculs i tots ells molt relacionats entre si. Per acabar, i així aquesta és la darrera, dius que és important canviar la nostra relació amb el medi natural, és fonamental, dedicar majors esforços a la recerca, a la conservació de la biodiversitat i sobretot a la prevenció, major control de mercaderies i tenir realment, una de les coses que hem d'aprendre és que quan ens arribi, detectem l'arribada d'una possible epidèmia, prendre mesures ràpidament. La resposta ha de ser molt ràpida, a les fases inicials, perquè si no, després es complica. Dius també que els virus formen part, també, com he dit, de la biosfera i han estat clau. No són només els dolents de la pel·lícula, sinó que han estat clau en l'evolució de la vida. I cada vegada estem veient més que l'evolució dels éssers vius, els virus han tingut un paper fonamental. En la nostra espècie, l'adquisició de la placenta és gràcies a incorporació de material víric. Per tant, tot no és blanc o negre, sinó que s'ha de veure en el conjunt. I amb això us deixo, si voleu fer alguna pregunta. Gràcies. Bé, tenim molt ben ensenyats els ponents, ja han fet la feina, ja ha obert el torn de paraules. És un torn curtet. Gràcies, Jordi, per ajustar-te força el temps, malgrat que hem començat tard. I això ens permet fer un parell, 3 preguntes curtes, sisplau, curtes, i saltarem a la següent ponència. Endavant. Hola, jo voldria saber si hi ha alguna
estudi alguna cosa sobre les rates, perquè has parlat tu dels ratolins, etc. T'entenc molt malament, eh? Sí. Les rates. Jo volia parlar sobre les rates, perquè has parlat dels ratolins i l'aportació de les rates, etc. perquè a part de la peste no... La data... Rates. Ah, la rata. A veure, vam estudiar rates. El que passa és que van sortir negatives a Mallorca, a Canàries. Sí que és cert que recentment s'ha vist que les rates tenen també coronavirus i poden tenir coronavirus zoonòtics. Això s'ha vist sobretot a la Xina. Per tant, doncs, s'hi ha d'estar alerta també amb les rates, evidentment. La transmissió de la Covid a la rata no és evident, tot i que a nivell de laboratori s'ha demostrat que la variant Delta, ara no recordo si era la de rata o el ratolí, això també ho van fer companys del Pasteur, la rata o el ratolí, cèl·lules de rata o ratolí s'infectaven amb Covid-19, però amb la variant última, amb la primera no. Per això inicialment es va dir que no podien infectar, però recentment s'han trobat que podien infectar. Però vaja, jo ho veig complicat. Vull dir que de moment les rates sí que porten, però porten coronavirus, sobretot coronavirus que s'han detectat al sud-est asiàtic i que aquí de moment no tenim. És només una petita observació. El mapa de les Canàries confon est i oest. Res més. Gràcies. Sí, perquè l'he agafat, a la publicació no era així, però he agafat l'antiga, la publicació està corregit, tens tota la raó. Una pregunta més? Doncs, si no, aprofitarem i recuperarem temps i després... Mira, en Josep. Sí. Aquesta cara, la polèmica de quin origen té la Covid. En la teva experiència, quin diries que és l'origen del coronavirus? A veure, la Covid, el més probable és que sigui d'origen animal, vaja, és d'origen animal segur. Que s'hagi escapat d'un laboratori, clar, no es pot descartar, però és molt difícil, francament difícil. L'altra cosa que ja vam publicar en el seu moment, quan encara no se sabia, és que amb dades epidemiològiques i models epidemiològics fets amb pacients de la Xina, amb col·laboradors de la Xina, vam veure que allò al desembre res, i que era molt abans, com a mínim octubre-setembre. Vam analitzar també les seqüències i les seqüències que hi havia en aquell moment i també concordava, i així ens ho vam publicar. Aleshores, sense el model epidemiològic, perquè el xinès ens va trucar desesperat dient que si ho publicava s'anava a la garjola. Amb la qual cosa vam haver de llevar, de treure la seva part, però sí que vam publicar-ho i així ens ho ha recollit la Comissió Europea. Però el més probable, i això probablement no ho sabrem mai, el més probable és que s'hagi originat un abans, això segur, del mes de desembre, però a més fora del mercat de Wuhan. O sigui, al mercat de Wuhan el que va succeir, quasi bé segur, és que es va produir l'amplificació. Allà hi havia molta gent. Només que un dels venedors estigués infectat, com ara diuen, podia haver propagat. Ara la infecció probablement es va produir abans i fora. No té per què ser Wuhan. Podia ser en algun altre lloc. A prop o lluny, no ho sé. Però fora de Wuhan. Wuhan va ser l'amplificació segur. Deixem? Molt bé. Doncs moltes gràcies, Jordi, per aquesta primera xerrada. I ara donarem la paraula al Sebastián Knapp, que és responsable d'Epidemiologia i Anàlisi de Risc a l'IRTA CRESA, i que ens parlarà de com incorporem un element important en aquest concepte de salut, d'una salut com és el de la sanitat animal. Dono la paraula i em torno a deixar. Hola, bon dia.
Primero, muchas gracias por la invitación. Yo os hablaré de sanidad animal dentro de una salud. He dividido la presentación en dos partes. Una primera que sería una parte más breve de introducción, de aspectos más teóricos, pero centraré la mayor parte de mi charla en una parte más aplicada que sería la vigilancia de enfermedades animales zoonóticas en Cataluña. Comenzamos con la primera parte de introducción. Se estima que más de un 60% de las enfermedades infecciosas humanas están causadas por agentes patógenos que son zoonóticos, es decir, están compartidos entre animales domésticos y salvajes y humanos. Aquí podemos distinguir entre lo que serían las enfermedades infecciosas emergentes, que serían causadas por patógenos nuevos, es decir, identificados por primera vez. Y tenemos múltiples ejemplos, el VIH en 1981, el virus Nipah, que ha comentado Jordi antes, en el 98, el SARS-CoV-1 en el 2002, el MERS en el 2012 y el SARS-CoV-2 en el 2019. Por otro lado, tendríamos enfermedades infecciosas reemergentes, que serían por patógenos conocidos, en este caso en nuevas localizaciones o con un aumento de la incidencia. Dos ejemplos bastante típicos, uno sería la del virus del Nilo Occidental en Estados Unidos en 1999 y otro sería el del virus Zika en Sudamérica en el 2015-2016. Las zoonosis causan alrededor de 1.000 millones de casos de enfermedad en personas y millones de muertes por año, principalmente en países pobres. Estamos hablando de datos pre-COVID. La aparición de enfermedades zoonóticas no son fenómenos nuevos ni tampoco infrecuentes. De hecho, la reemergencia y reemergencia de enfermedades zoonóticas son fenómenos cada vez más comunes y este aumento de frecuencia está ligado a diferentes fenómenos relacionados con la actividad humana. Se han comentado algunos de ellos, como es el caso de la deforestación, la urbanización, el crecimiento demográfico, también el cambio climático, también muy importantes factores socioculturales, algunos han comentado también, la existencia de los wet markets, el consumo de carne de caza, por ejemplo, en África, el bushmeat, y también, y veremos algo sobre esto, el manejo de las aves domésticas en el sudeste asiático. Otro factor importante que no hay que olvidar sería la globalización en el comercio de animales y como prueba un ejemplo, estos gráficos representarían la evolución de la exportación de cerdos desde Dinamarca, que fue de 6,4 millones en 2010 a casi 16 millones en 2019. Y lo que es sorprendente es no solo el volumen de animales que se mueven, sino las distancias a las que estos animales se mueven. Y siguiendo el mismo ejemplo anterior, tenéis ahí un mapa de las destinaciones, los países destino, a los que estas exportaciones de Dinamarca entre los años 2010 y 2019 llegaron. Entre los patógenos zoonóticos es importante hacer una distinción entre aquellos que se encuentran esencialmente en poblaciones animales y se transmiten de animales a personas, pero que después apenas tienen transmisión subsiguiente entre personas. Y el ejemplo claro, ejemplo típico de este tipo de enfermedades sería la rabia. Tendríamos un segundo grupo de enfermedades en las que, una vez que la enfermedad se introduce desde un reservorio animal, normalmente un animal salvaje, en una población de personas, consigue transmitirse de manera eficiente. Y en este caso puede dar lugar a brotes localizados, como ocurrió en el caso del ébola, o una propagación global, como en el caso del SARS-CoV-2. En esencia, la emergencia y reemergencia de enfermedades zoonóticas depende de un complejo equilibrio entre humanos, animales domésticos y salvajes y el medio ambiente. El estudio de estos fenómenos requiere, por tanto, un enfoque multidisciplinar y esto es lo que nos lleva al concepto de una salud, One Health.
Dentro de este enfoque una salud, el papel del veterinario, el papel de la sanidad animal es relevante principalmente como para la determinación del origen de estas enfermedades emergentes, pero sobre todo como centinelas de estas enfermedades que hablábamos antes, que están presentes en animales, pero que se pueden transmitir al hombre. Pasamos a la segunda parte, en la que os hablaré de algunas actividades de vigilancia de enfermedades animales zoonóticas que se llevan a cabo en Cataluña. Usaremos algunos ejemplos. El primero es el de la influenza aviar de alta patogenicidad. Una breve introducción sobre los virus de influenza. Las aves acuáticas, los patos y en menor medida las aves marinas, las gaviotas, son los reservorios naturales de los virus de influenza. En este ambiente, el virus se transmite normalmente de forma fecal-oral, principalmente entre aves salvajes, pero también puede haber transmisión a aves domésticas. Esencialmente, aves que se encuentran en el exterior y, por tanto, tienen mayor probabilidad de contacto con las aves salvajes. Anterior al 2004, estaba descrito que ciertos virus de influenza aviar presentes en las aves salvajes, siempre de los subtipos H5 y H7, podían, al infectar aves domésticas, sufrir una mutación y transformarse en virus de influenza conocidos como de alta patogenicidad, que son patógenos para las aves domésticas. Desde el 2004 se produce la emergencia, supongo que recordaréis, del H5N1 y se produce un cambio en la epidemiología. Estos virus de influenza aviar son capaces de reinfectar a las aves salvajes y, a partir de estas aves salvajes, transmitirse a grandes distancias por rutas migratorias. Desde entonces se ha dado un patrón repetido cada ciertos años de una emergencia de virus de influenza aviar de alta patogenicidad en la zona de Eurasia y dispersión a Europa en migraciones otoñales. Ocurrió con el H5N1 en 2005-2006, posteriormente con el H5N8 en 2004-2015 y ha continuado repitiéndose. En general, estos virus de influenza aviar no se transmiten a personas, pero existen ocasiones en las que ciertas cepas adquieren la capacidad de atravesar la barrera de especie y ser capaces de infectar a personas, que es lo que ocurrió con el H5N1. Cuando esto ocurrió, por ejemplo, con el H5N1, generalmente la transmisión a personas requiere un contacto estrecho con las aves. Este contacto estrecho de personas y aves, como hemos visto anteriormente, normalmente está asociada a fenómenos socioculturales, y esta es la razón por la que la mayoría de casos humanos por H5N1 se han dado en el sudeste asiático y también en un país de África, en concreto en Egipto, que ha tenido sorprendentemente muchos casos. El H5N1 provoca una enfermedad muy grave en persona, así de 863 personas infectadas por el H5N1, 456, es decir, un 53%, murieron. Después del H5N1 se ha producido la emergencia de otros virus de influenza aviar de alta patogenicidad, patógenos para el hombre en el sudeste asiático, por ejemplo el H7N9, el H5N6, y por lo tanto a partir de esta emergencia existe el riesgo de que estos virus puedan dispersarse por aves migratorias. Además, en el caso de los virus de influenza, existe el miedo de que estos virus zoonóticos puedan adquirir la capacidad de transmitirse en personas, lo que podría provocar una pandemia. Y de hecho tenemos un antecedente que es el de la gripe española de 1918, que causó 50 millones de muertos. Por tanto, hemos visto que existe este patrón de emergencia de los virus de influenza aviar de alta patogenicidad en Eurasia y dispersión a Europa en migraciones otoñales por diferentes rutas de aves.
La primera epidemia que cumplió este patrón fue la del H5N1 y el único caso en España se produjo en un ave, en un somormujo lavanco, que se detectó infectado en junio del 2006 en Vitoria. En 2016-2017 ocurre la emergencia del H5N8, que causa la mayor epidemia por virus de influenza en Europa en la historia. En el mapa podéis ver los casos de H5N8 en domésticos y salvajes durante esta epidemia. Y la dispersión, en este caso del H5N8, se vio favorecidas por temperaturas excepcionalmente bajas en otoño-invierno de 2016 y 2017 en Europa y Asia, como podéis ver en los mapas de anomalía de temperatura para los meses de octubre y noviembre de 2016. En febrero del 2017 se produce la detección de este H5N8 en una cigüeña hallada muerta en los aiguamolls del Empordà. Esto formaba parte del programa de vigilancia de influenza aviària que existe, en el que participa el Departamento de Acción Climática, antiguamente Departamento de Agricultura, y el CRESA. Unos días después se detectó H5N8 en granjas de aves domésticas, de patos. La epidemia se dispersó y en total se infectaron un total de 10 granjas y se tuvieron que sacrificar 30.000 animales. En 2020-2021 se produce una nueva emergencia de otro H5N8 más otros subtipos y se produce otra vez una gran epidemia. En el mapa de la derecha podéis ver los casos también en domésticos y salvajes entre junio de 2020 y septiembre de 2021, pero en realidad la epidemia no ha parado. Si miramos lo que ha ocurrido en los 2 últimos meses, desde septiembre del 2021 a noviembre del 2021, lo que hemos visto es un nuevo aumento progresivo en el número de casos en diferentes países de Europa y una dispersión de la enfermedad hacia el oeste. A consecuencia de esta epidemia de H5N8 en enero del 2021 se detectó de nuevo una ave salvaje infectada de nuevo en los aiguamolls del Empordà. Y curiosamente, en febrero del 2021, Rusia reporta los primeros casos humanos por H5N8. Se reportaron 7 casos leves o asintomáticos en personas que habían participado en el sacrificio de animales en las granjas infectadas. Según la evaluación de riesgo que hizo el Centro de Control de Enfermedades Europeo, se consideró que el riesgo era muy bajo para la población general y bajo para las personas de riesgo, es decir, personas con contacto estrecho con aves. Pasamos a un segundo ejemplo de enfermedades zoonóticas relevantes para Cataluña. La segunda es la fiebre del Nilo Occidental. Una pequeña introducción sobre lo que sería la transmisión del virus del Nilo Occidental. El ciclo principal se produce entre mosquitos y aves. Y en este caso los humanos y los equinos son hospedadores fondo de saco, es decir, se pueden infectar pero no pueden infectar mosquitos. Existen diferentes especies de mosquito, principalmente los Culex pipiens, implicados en la transmisión del virus del Nilo Occidental. Y lo mismo con las aves, diferentes especies de aves, se dice que principalmente los paseriformes, implicados en la transmisión de este virus. Antes de pasar a la situación en Europa y en Cataluña, quería poneros un ejemplo de lo que sería el ejemplo perfecto del concepto de una salud y que tiene que ver con la emergencia del virus del Nilo Occidental en Estados Unidos, o quizás habría que llamarlo reemergencia. En agosto de 1999, un médico de enfermedades infecciosas del barrio de Queens en Nueva York informa al Departamento de Salud sobre 2 pacientes con encefalitis. Hay una investigación por parte de este Departamento de Salud y se detectan
en total 6 pacientes con encefalitis. Se decide hacer una prueba serológica frente a diferentes arbovirus, son virus transmitidos por artrópodos. En este caso serían arbovirus, los más comunes en Norteamérica, y lo que se llega es a la conclusión de que se detecta una positividad frente a un virus que se llama el virus de la encefalitis de San Luis. Mientras tanto, en la ciudad de Nueva York lo que se observa es un aumento de las muertes de diferentes aves en la ciudad, especialmente en córvidos. Y en septiembre de ese año, en el Zoo del Bronx, se produce la muerte de diferentes aves exóticas, cormorán, flamenco, y el veterinario del centro decide enviar unas muestras de tejidos a los laboratorios veterinarios nacionales y al Centro de Control de Enfermedades, y lo que se detecta de forma inequívoca por PCR es la primera infección por virus del Nilo Occidental en América. Por tanto, esa positividad al virus de la encefalitis de San Luis que se había detectado en persona era consecuencia de un falso positivo, una reacción cruzada entre virus que son relativamente similares. Pasamos a la epidemiología del virus del Nilo Occidental en Europa. En el este de Europa se produce en el año 2004 en Hungría la emergencia del virus del Nilo Occidental, en este caso de una variante que sería el linaje 2. Este linaje 2 se caracteriza por ser poco patógenos para aves y caballos, pero bastante patógeno para personas. En los años posteriores, 2010 y 2017, estos casos de virus del Nilo Occidental en la zona del sudeste de Europa suponen la mayor parte de los casos humanos reportados en el continente, y lo que parece es el establecimiento de un ciclo endémico donde la enfermedad reaparece cada año. En los últimos años se observa un cierto cambio en la situación epidemiológica en Europa. En 2018 se detectan más de 2.000 casos humanos, lo que supone más que los 8 años anteriores juntos. Y en el 2019-2020 se produce la expansión hacia el norte con la detección de los primeros casos en Holanda y Alemania. Estos cambios en la epidemiología del virus del Nilo Occidental en Europa se atribuyeron a un aumento de temperatura y precipitaciones. Aquí vemos la relevancia del clima, potencialmente el cambio climático. En cuanto a la epidemiología del virus del Nilo Occidental, en España los primeros casos declarados en caballos y en humanos se producen en el 2010 en Andalucía. Es por una cepa diferente, es el linaje 1 del virus del Nilo Occidental, y desde entonces también se establece un ciclo endémico en la zona suroeste de Andalucía, a partir del cual en los años posteriores hay una cierta expansión, aunque con bastante variabilidad entre años. Entre 2010 y 2019 se detectan 6 casos en personas, y en el 2020 la situación explota y se detectan un total de 77 casos humanos con 8 muertos, todos ellos en el suroeste de España. En cuanto a lo que es la situación del virus del Nilo Occidental en Cataluña, existe un programa de vigilancia en el que participa el CRESA conjuntamente con el Departamento de Acción Climática desde el 2007. Antes del 2017 lo que detectamos es positividad al virus del Nilo Occidental por ELISA más confirmación por seroneutralización, pero en aves que son potencialmente migratorias y por lo tanto nunca se puede demostrar la circulación activa del virus del Nilo Occidental en Cataluña. En 2017 se produjo la primera detección del virus del Nilo Occidental por PCR en una zoo, un Accipiter gentilis en la zona de Segrià, y luego, a partir de los estudios posteriores, cierta circulación en aves y caballos de la zona. El virus que se detecta se identifica como linaje 2, que sería relacionado con el virus que circula
en la zona del este de Europa y no con el virus que circula en el sur de España. En el 2018 se produce el primer caso declarado en caballos en Vilanova y la Geltrú. En 2020 se produce una intensificación de la circulación, se detecta un caso en caballos en Montsià, circulación en aves y caballos de nuevo en la zona de Segrià y también circulación en caballos y aves en la zona de Alt y Baix Camp. En 2021 reaparece el virus del Nilo Occidental, hemos identificado, y de nuevo es el linaje 2, parecería el establecimiento de un ciclo endémico, y reaparece en diferentes áreas, principalmente en áreas donde ya había aparecido en años anteriores. Hasta ahora no ha habido casos humanos en Cataluña, pero desde hace unos años existe un programa de alerta coordinado con el Departamento de Salud en el marco este del que hablábamos de Una Salud. Y como último ejemplo de vigilancia de enfermedades zoonóticas en Cataluña, os hablaré de la fiebre hemorrágica Crimea-Congo. Es una enfermedad transmitida por garrapatas, de larvas y ninfas se transmite a pequeños mamíferos y aves. Los adultos se transmiten a ungulados y personas. También puede haber transmisión a partir de animales infectados o de personas infectadas y puede producir una enfermedad hemorrágica grave. Tradicionalmente, la fiebre hemorrágica de Crimea-Congo se considera una enfermedad endémica en África y en el este de Europa, pero en el 2010 se detecta el virus en una garrapata, en concreto Hyaloma lusitanicum, de un ciervo común de Cáceres. Estudios posteriores demuestran una activa circulación del virus en áreas del sur y centro de España, en las zonas donde se encuentran distribuidas los dos vectores, que son Hyaloma marginatum y Hyaloma lusitanicum. Hasta el momento ha habido 8 casos humanos y 3 muertes en España, todos en la zona central, digamos. En Cataluña no estaba descrita la presencia de este virus y tampoco estaba clara la posible presencia de los vectores competentes. Por tanto, realizamos recientemente un estudio serológico para detección de anticuerpos frente a este virus en varias especies de ungulados de diferentes áreas de Cataluña. Y lo que detectamos es un foco de alta positividad en los ports de Tortosa y Beseit, en Tarragona, mientras que en el resto de Cataluña los resultados fueron negativos. La prevalencia era particularmente alta en la cabra montés, de hecho en la zona del foco los 66 animales, las 66 cabras monteses que analizamos fueron positivos, pero también en esa zona detectamos cierta positividad en corzo y jabalí. El foco se sitúa próximo al delta, por lo que el mecanismo de entrada más probable del virus sería por garrapatas infectadas transmitidas por aves migratorias paseriformes, posiblemente desde África. Y para finalizar, comentaros de forma muy breve otras actividades de vigilancia de enfermedades zoonóticas que llevan a cabo compañeros del centro en el que trabajo. Participamos con el Departamento de Salud y el Departamento de Acción Climática en vigilancia y control de arbovirosis transmitidas por mosquitos en Cataluña, dengue, chikungunya, virus del Nilo Occidental. Esto llevó a la detección de la transmisión autóctona de dengue en Cataluña en 2015 y años anteriores a la primera detección del virus Usutu en España, otro virus potencialmente zoonótico. También participamos en vigilancia de enfermedades priónicas, encefalitis espongiforme bovina, SCRAPI, y también damos soporte a la vigilancia que se realiza en los mataderos para la detección de zoonosis. Participamos también en el programa de erradicación de tuberculosis bovina
conjuntamente con el Departamento de Acción Climática, y esto permitió recientemente la detección de una transmisión a humanos de cepas multiresistentes. Y ya por último, en el centro en el que trabajo, en el CRESA, hay un grupo de coronavirus que tiene una investigación bastante activa. Era un grupo que trabajaba en MERS coronavirus hasta la emergencia del SARS coronavirus 2. Ahora trabajan esencialmente en el papel de especies animales en la transmisión del SARS-CoV-2. Y recientemente los investigadores de nuestro centro han sido elegidos como miembros del grupo de trabajo de modelos animales del COVID de la Organización Mundial de la Salud. Y con esto concluyo, no sé cómo voy de tiempo. Bé, em sembla que tenim temps per una pregunta i la resta les guardarem pel cafè, que ja s'acosta i que ja comença a ser urgent. Alguna pregunta? I, com sempre, demanem que siguin preguntes breus perquè així tinguem més joc tots plegats. Sergi, breu. És per fer només una pregunta, perquè sempre va bé preguntar. El fet és l'augment de la fauna salvatge, també enllaçant amb la xerrada anterior, perquè hem parlat que a les zones tropicals la gent va cap al bosc, però aquí passa al revés. Els animals surten del bosc i van cap a les ciutats. Aquest augment de la fauna actual a Catalunya, salvatge, ¿cómo veus? El jabalí es bastante relevante para ciertas enfermedades animales como es la peste porcina africana, una enfermedad que a nivel de salud animal es la más importante que existe ahora, que está endémica en Europa y que se va acercando progresivamente. Y la razón por la que esta enfermedad es prácticamente imposible de erradicar de Europa, a pesar de los medios que tenemos, es porque existe un reservorio salvaje que es el jabalí. Y el crecimiento exponencial de las poblaciones de jabalí hacen que esta enfermedad sea prácticamente incontrolable. También el jabalí es muy importante en enfermedades como la tuberculosis bovina, ha hecho muy difícil la erradicación de la enfermedad, tanto el jabalí como ciervo, etcétera, en ciertas zonas de España, más del sur y centro de España, pero sí, el papel de la fauna salvaje es muy relevante en las enfermedades animales y también en ciertas enfermedades zoonóticas. Sí. Supongo que el flujo de aves migratorias también ha aumentado mucho en los últimos 20, 30 años. Bueno, en cuanto a aumento de censo, no soy un experto, pero sí es relevante el papel de las aves migratorias en la introducción de enfermedades como influenza, West Nile y también Crimean Congo. Sí. Gràcies. Merci. Doncs ara passa a la tercera xerrada. Estava previst comptar amb el Josep Lloret, que és el director de la Càtedra d'Oceans i Salut Humana de la Universitat de Girona. No ha pogut venir, s'ha excusat, però comptem amb una ponent de luxe, que és la Estefania Minuto, que és investigadora de la mateixa càtedra i que ens parlarà sobre la salut humana en relació amb els ecosistemes marins. Hola, bon dia. Jo soc la Stefania Minuto, soc la responsable de la divulgació per la Càtedra Oceans i Salut Humana de la Universitat de Girona. Us porto els agraïments i el salut del director Josep Lloret, biòleg marí pesquer, i també de l'altre codirector, que és el neurocirurgià i degà de la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona. Comencem amb aquesta foto molt bonica, que és Roses, no sé si coneixeu, que és la seu de la càtedra. La càtedra es va fundar a Roses en 2017 gràcies a una col·laboració amb la Universitat de Girona i l'Ajuntament de Roses, als quals després es van afegir la Cofrària de Pescador de Roses i el Gremi de Peixater de Catalunya. Per tant, estem canviant completament de medi, anem al medi aquàtic marí, que és l'objecte d'estudi de la Càtedra Oceans i Salut Humana de la UDG, és
la relació complexa que existeix entre els ecosistemes marins i la salut humana. Investiguem això. Per tant, el nostre lema és la nostra salut depèn de la salut de mars i oceans. I nosaltres el que fem és que volem demostrar científicament com. És que tothom ho sabem, no?, que el mar fa molt bé, però a l'hora d'aportar dades científiques, a l'hora de fer polítiques de gestió de l'ambient o també a l'hora d'agafar decisions en medicina comunitària, és molt important, òbviament, aportar dades científiques. La càtedra és com diguéssim en el món empresarial, un funcionament de baix a dalt i circular, perquè comença amb l'observació de la salut humana, en primer lloc. Gràcies a col·laborem amb la Fundació, per exemple, de pacients, Fundació Associacions de Medi Ambient. Per exemple, tenim una connexió molt estreta amb la Fundació Roses contra el Càncer. I col·laborem, per tant, amb la societat, col·laborem amb les empreses, sobretot, que fan activitats marines deportives, per exemple, o turístiques. Col·laborem amb experts no acadèmics com metges de capçalera, gestor de salut pública i del mar, i també amb experts acadèmics, que però no són només de biologia marina, perquè en l'òptica d'una salut, que la salut del medi ambient i la salut humana i la salut animal han de tractar-se i gestionar-se en un enfoque, cal absolutament una perspectiva interdisciplinària i intersectorial. Per tant, la càtedra està formada per més de 50 experts que formen part d'ecologia marina i pesquera, biotecnologia, salut, química, veterinària, però, per exemple, també l'antropologia social. Per què? Perquè el mar forma part de la nostra cultura com gent de mar. S'identifica com per exemple, el panorama marí és part de la nostra identitat personal. Per tant, també l'antropologia social forma part de la nostra interdisciplinarietat. I tot això volem que retorni a la societat. Per tant, fem moltíssima activitat de divulgació i comunicació científica i educació en les escoles. Involucrem també dibuixadors molt hàbils, com podeu veure. Com s'integra la càtedra? S'integra a nivell de l'Estratègia Marítima de Catalunya 2030 per una pesca sostenible i una agricultura sostenible. S'integra, òbviament, en els objectius de la Blue Economy de la Unió Europea. S'integra en els objectius de la ONU del desenvolupament sostenible i també de la dècada de la ciència i en la iniciativa mundial Una Salut. L'objecte d'estudi de la càtedra són els 3 eixos que relacionen els ecosistemes marins i la salut humana. Són els aliments saludables procedents del mar, les activitats recreatives, òbviament proporcionem sostenibles a mar, i els medicaments procedents dels organismes marins. Jo, en particular, m'ocupo dels aliments saludables i he fet un estudi bibliogràfic sobre el consum de peix en la dieta mediterrània, que, sabeu, és un patró alimentari, un estil de vida, en realitat, que és reconegut per la comunitat científica com el més saludable del món i el més sostenible pel medi ambient. Per tant, ja en la dieta mediterrània, que és molt antiga, ja l'enfoque Una Salut existia, salut humana i medi ambient. Promou la convivialitat, la dieta mediterrània, promou l'activitat física a nivell de prevenció. La dieta mediterrània implica que la majoria del greix sigui de procedència de l'oli d'oliva i que només a la punta d'aquesta piràmide arribin els aliments que en realitat avui en dia la publicitat ens
fa un cap així de mengeu sucre, mengeu greixos procedent de carn vermella processada. I veieu, el consum de peix està al mateix nivell de la carn, però es prediligeix el consum de peix en la dieta mediterrània. Per què? A paritat de proteïna de qualitat, la proteïna del peix és l'última proteïna selvatge que adquirim en l'alimentació. I els greixos són de molt més bona qualitat, perquè són àcids grassos insaturats. Els greixos de la carn vermella, per contra, són majoritàriament àcids grassos saturats. Per què associem els recursos pesquers a la salut? Perquè remarquem la necessitat de la conservació dels recursos pesquers, per tant, dels hàbitats on viuen aquests recursos pesquers, per tant, de tot l'ecosistema marí. I per això, perquè volem assegurar els recursos pesquers per les generacions futures. Doncs, en la nostra recerca bibliogràfica hem individuat tots els estudis on els omega-3 apareixen com potencials tractament de prevenció per a determinades malalties. Estan involucrats en moltíssimes malalties que van de les malalties cardiovasculars, al desenvolupament i funcionament del cerebel. Últimament s'han afegit l'Alzheimer, condicions mentals com ansietat, depressió, fibrosi quístiques, al·lèrgies, etc. Per tant, què hem fet? La Càtedra Oceans, en 2019, ha fet un projecte GALP i ha dit volem mesurar la salut que aporta la Costa Brava. Per tant, què representa la Costa Brava en termes d'omega-3? I ha mesurat el contingut d'omega-3 de les 40 espècies comercials dels 5 ports principals de la Costa Brava. I, la majoria dels omega-3, d'aquest medicament natural, procedeixen de la sardina, que representa més del 60% del desembarcat. D'aquí la necessitat de protegir aquesta espècie, per exemple, que està, data científica, sobreexplotada i més prima. Té un trend de sobreexplotació molt gran. Per tant, per exemple, quan fem comunicació i divulgació científica, sempre apostem per diversificar el consum. El consumidor té molt poder per això, per escollir l'espècie de la qual provenen els omega-3. El meu estudi en particular era sobre els ecosistemes marins que quina relació tenen amb el càncer. Era un projecte molt ambiciós perquè hi ha poquíssima literatura i, de fet, he trobat molt poc, però està demostrat que a la carn processata i la carn vermella està associat el risc del càncer colorectal, que és el càncer més incident a la província de Girona. Per contra, el consum de peix, i no només pels omega-3, hi ha moltíssims altres factors nutritius. Sabeu que el peix és considerat un superaliment. El consum de peix, poder perquè és alternatiu al consum de la carn, d'acord? Si menges peix, poder menges menys carn, però també del peix en si mateix, és associat a un menor risc de càncer colorectal, un menor risc de càncer de fetge i s'està investigant el menor risc de càncer de mama en fase menopàusica. Però són els primers estudis, per tant cal confirmar. Realment els primers estudis que associen els ecosistemes marins a la salut són pocs. Un altre estudi involucra les activitats recreatives. L'Organització Mundial de la Salut aconsella l'activitat física per la protecció contra determinades malalties cròniques, malalties cardiovasculars, l'obesitat, que és un factor d'incidència del càncer, per exemple, l'obesitat. Per tant, la Càtedra Oceans ha determinat en alguns estudis que algunes activitats físiques sí que aporten beneficis. Un primer estudi era els beneficis de l'activitat del busseig en la salut mental de persones sanes i que s'estan sotmetint a algunes cures, prenen alguns medicaments.
I en els resultats es veu que, per exemple, les persones sanes, a l'esquerra de la pantalla, abans de l'activitat, aquests estudis es basen en es diuen estudi POMS, són els estudis que detecten els factors de l'estrès. Són estudis estàndard que s'utilitzen en estudis clínics. Abans de l'activitat és el gris més fosc, després de l'activitat és el gris més clar. Com podem veure, hi ha un canvi en els factors d'estrès en les persones sanes. Un petit canvi. Les persones sanes, després de bussejar, estan menys estressades, d'acord? Presenten valors de POMS, es diu, més baixos. Però les persones que prenen alguns medicaments, aquest canvi és molt més gran. La cosa important és que arriben, després de l'activitat de busseig, al mateix nivell de les persones sanes. Per tant, l'activitat física recreativa a mar no només aporta beneficis a les persones sanes, aporta beneficis a les persones amb una malaltia, comparant-la, posant-la al mateix pla d'una persona sana. I això fa a la vegada una sinergia perquè és encara més beneficiós com dato psicològic per una persona que té una malaltia. Un altre estudi, per exemple, bibliogràfic, però no només d'articles científics, també entrevistes a instructors, experts, revistes d'activitats deportives, van recollir tot el que hi havia sobre els beneficis per a la salut d'aquestes activitats, que són la natació, el busseig, el caiac, la vela, el surf, el windsurf. Són les activitats físiques principals que es fan a la Costa Brava. Aquestes en particular són en el Cap de Creus. L'objectiu era associem el Cap de Creu a la salut. Fa bé una reserva marina a través de les activitats físiques. Veiem que fa molt bé una reserva marina. Per exemple, agafo alguns exemples. La natació aporta aspectes psicològics millor de nens i nenes autistes. La vela millora qualitat de la vida a persones sanes com en pacients amb diverses afeccions mèdiques. El surf adaptat, per exemple, serveix per la rehabilitació física, especialment en l'ortopedia i la neurologia. I seguim en aquesta línia de treball. Per exemple, l'estudi més recent, que us porto avui com a exemple més concret, és Recepta Blava i Health. A nivell de medicina comunitària, la Càtedra Oceans què vols fer? Vols fer com estan fent en molts països del nord d'Europa, perquè que han associat la salut dels espais verds a les Green Prescriptions, receptes verdes. El doctor et dius, vés al bosc, vés al parc urbà. Per què? Perquè han aportat molts estudis, i cada vegada hi ha més, que demostren que els espais verds fan bé a la salut. I cada vegada hi ha més atenció sobre els espais blaus. Per tant, el nostre projecte Recepta Blava i Health és un d'aquests exemples. He de dir que hi ha molt pocs centres a Mediterrània i a Europa que s'ocupen específicament d'oceans i salut humana. Hi ha laboratoris que, òbviament, tenen com a objecte d'estudi alguna temàtica indirectament relacionada a la salut humana, però centres que tinguin l'enfoque intencional sobre oceans i salut humana són molt pocs, en Mediterrani, en Europa i en el món. Per tant, la càtedra és un model, és un bon exemple. Doncs aquest projecte volia contribuir positivament a la salut mental dels pacients oncològics, en aquest cas, que vam contactar a través de la Fundació Roses contra el Càncer i millorar els paràmetres fisiològics com la freqüència cardíaca, el ritme cardíac, la pressió arterial i les hores de son, que podeu veure és un projecte interdisciplinari. Hi ha un oncòleg, l'associació de pacients, biòlegs marins, centre de busseig, que ens proporcionava el material per fer activitats, antropòlegs socials per el tema del panorama marí com a factor d'identitat personal i cultural i metges de família, a Roses i a Tossa de Mar. L'hem fet en dos llocs de la Costa Brava. Eren 4 activitats.
en realitat 3 més una de control. Fèiem 4 sessions de snorkel, 4 sessions de natació i 4 sessions de passeig a la camí de ronda. I després hi havia un grup de control que, mentrestant, es quedava en una habitació. Una hora d'activitat. Per què se llama e-health? Perquè aporta una innovació tecnològica. Hem aprofitat els rellotges que es fan servir per entrenar per mesurar els paràmetres del benestar físic, que pugui ser un benestar determinat d'una situació menys estressant, però és mesurable físicament. Són paràmetres fisiològics com la pressió, el ritme cardíac, la freqüència cardíaca, etc. I els famosos qüestionaris POMS de l'estrès, que fèiem abans i després de cada activitat. I us he portat un vídeo on podeu veure que veureu que aquesta activitat aporta una cosa que poder no és mesurable, però segurament ha aportat moltíssim, que és l'experiència. Aquí veieu algunes persones del grup. El projecte Recepta Blava s'emmarca dins de l'àmbit de la promoció de la salut. Aquestes persones han passat un estiu fent una rutina d'activitat física saludables i relacional. Aquest factor no és mesurable, però segurament si ha aportat un benefici lo hem pogut veure. Per exemple, aquí estàvem fent el camí de ronda, aquí era una sessió de snorkel. Aquí ens presentàvem a una conferència. Som un equip multidisciplinar. I col·laborem amb Fundació de Pacients Oncològics i Centre de Busseig local. Aquí reconeixeu el castell de Tossa, no sé si... Doncs és per demostrar també que la qualitat de l'entorn natural és molt important per la salut humana. Per tant, el fet que s'hagi pogut fer snorkel en un lloc amb elevada biodiversitat té un pes respecte a fer snorkel en un lloc amb poca elevada biodiversitat. I hem deixat aquests rellotges durant tots 3 mesos. No s'ho han tret mai, perquè era per monitoreig constant i continu. Aquí quan mesuràvem la pressió arterial, abans i després de l'activitat. I aquest qüestionari POMS registren l'estat emocional i l'estat de l'estrès. Per tant, fan preguntes com et sents, com et trobes, has dormit bé. I l'objectiu final és poder acabar generant una recepta blava, la prescripció blau. I vam participar en moltíssimes activitats, vam fer la cursa de la dona, vam fer moltíssimes activitats aquell estiu. Resultats preliminars. Les columnes més altes de l'esquerra són els resultats abans de l'activitat, les columnes més baixes, afortunadament, són els resultats dels qüestionaris POMS després de l'activitat. Veieu que hi ha, segons les sessions de natació i snorkel, per exemple, hi ha una baixada dels valors dels POMS evident. En particular, és l'activitat de snorkel que ha generat els beneficis més grans respecte a la natació en ordre i la caminada com a última activitat.
L'últim objecte d'estudi que relaciona ecosistemes marins i salut humana són els medicaments procedents del mar. És una branca de la biofarmacèutica, de la biotecnologia, d'acord? No sé si sabeu que els organismes marins s'han de defensar també de malalties, d'inflamacions, de fongs, de bacteris, i per tant produeixen molècules de manera natural. Aquestes molècules ja s'ha demostrat que poden generar medicaments, d'acord? Per tant, es podrien aquestes molècules de potencial bioactiu. Moltíssims organismes del mar tenen aquest potencial bioactiu. Per tant, en lloc de destruir l'ecosistema on viuen, es podria conservar l'ecosistema on viuen per poder investigar aquestes molècules i generar cures per malalties cròniques. Veieu, el potencial bioactiu pot ser citotòxic, anticoagulant de la sang, antibacterial, antioxidant, antifúngic. Com fem divulgació, que el mar és una farmàcia, com es diu pel bosc. El bosc és una farmàcia per les herbes ramelleres, el mar també és una farmàcia. De fet, s'ha demostrat que al Cap de Creus, per exemple, el 20% de les espècies de macroinvertebrats tenen aquestes molècules, tenen potencials bioactius. I el 40%, i aquí és on perdem per l'activitat humana, el 40% d'aquestes espècies és vulnerable, o sigui, està sota alguna forma de protecció de la IUCN o està sobreexplotada. Per tant, remarquem la importància de les àrees marines protegides com a font de cures contra les malalties, en aquest cas. No és més prevenció, com abans. Aquí parlem de cures. I un altre projecte que hem fet en conjunt amb el CSIC és mesurar en particular els hàbitats que porten potencial bioactiu. Aquests són els hàbitats de crinoïdeus, els animals que veieu a dalt, i el maer, les algues vermelles que veieu a baix. Aquests són dos hàbitats que són sensibles, rics en biodiversitat, molt vulnerables a la pesca d'arrossegament. Per tant, per exemple, podríem arribar a parlar d'arts de pesca, en lloc de dir art de pesca sostenible, podríem arribar a parlar d'arts de pesca saludables, d'acord? Si associem un hàbitat a la salut humana. I, per exemple, ha publicat un article el CSIC amb alguns membres de la càtedra que és sobre els fons de crinoids de Blanes. Als fons de crinoids de Blanes, el 14% de les espècies del rebuig pesquer, o sigui, es pesquen però que no tenen valor gastronòmic o valor comercial, els tiren a l'aigua, o són de talla il·legal, són peixos massa petits, per tant no es poden comercialitzar, perquè són joves, no s'han reproduït encara. Per tant, es tiren a l'aigua però ja estan morts. Per tant, la població, l'estoc pesquer va disminuint. El 14% d'aquest rebuig pesquer té potencial bioactiu i el 70%, més o menys, és vulnerable a aquesta pesca d'arrossegament. Per tant, la pesca d'arrossegament està traient salut. D'acord? Ovviamente fem estudis sobre riscos i amenaces també relacionats als ecosistemes marins. Riscos i amenaces per la salut humana són les biotoxines, l'ús excessiu dels ecosistemes marins, la sobreexplotació per suplements d'omega-3 per produir farines, el canvi climàtic, la contaminació plàstics, químics, tèrmic, de metilmercuri i els patògens, en particular l'anisakis. No hem aprofunditzat en virus, però en patògens com a cucs d'anisakis. Per tant, apostem per la reserva marina com el factor que equilibra la conservació i, per tant, la salut humana a l'explotació. El factor que treu salut. I, com us deia, hem fet moltíssima divulgació i educació. Us convido a visitar la nostra pàgina web on podreu veure tots els altres estudis que hem fet
Ara, un carrusel molt ràpid. Com veieu aquí, hem rebut un premi per la divulgació de la Societat Catalana de Biologia pel documental La meva amiga la mar. I amb això acabaré. Algú va dir que al mar la vida és diferent. Que no està feta d'hores, sinó de moments. Aquest era el tràiler. Us convido a seguir-nos perquè aquest documental està girant per diversos festivals i estarà ben molt èxit perquè ja han explicat tots els projectes que fem, una mica com he fet jo avui, però una mica més aprofundit també. Moltes gràcies. Bé, jo em penso que ara no cal un torn de preguntes després d'això, després d'aquesta presentació. Gràcies als tres ponents, en tot cas, per la vostra disponibilitat, per la vostra pedagogia i fins i tot pel vostre art en presentar visions tan diferents d'aquesta salut global. I ara ens espera un esmorzar, que també és important per la salut, al pati de baix.